fa aproximadament 2.400 anys que es coneix el món dels aqüeductes. Va ser un aqüeducte que es va construir al segle IV abans de Crist per portar aigua fresca, aigua sana, fins al centre de Roma. El va fer construir el censor Api Claudi el Cec i amb ell li devem el nom amb aquest aqüeducte, l'Aqua Àpia. I també, no sé si els hi sona, a una de les vies principals de les calçades que conduïen fins a la ciutat de Roma, la Via Àpia. La major part dels territoris que van estar sota el control de Roma tenien un clima mediterrani i això vol dir, en definitiva, que tenien escassedat d'aigua. Per això, la civilització romana va destinar una gran quantitat de recursos per tal de captar, d'embassar i de distribuir aquella aigua tan escadussera. Un dels sistemes tradicionals de transportar l'aigua que tenien els romans eren els aqüeductes, com el que podem veure actualment a la ciutat de Tarragona. Dels aqüeductes tenim aquella imatge d'aquells arcs tan grans i tan immensos, però allò només era una petita part de totes les obres que els romans feien per tal de portar l'aigua i distribuir-la per les diverses fonts. De fet, Tàrraco, la Tarragona romana, va arribar a tenir dos aqüeductes i no un, com veiem a hores d'ara. El que portava l'aigua des del riu Francolí, que és el que existeix, i un que portava l'aigua des del riu Gaià. Però els aqüeductes també tenien una funció que anava més enllà de la de transportar aigua. Era una funció estètica. Si fa no fa, és una mica com la funció que feien les piràmides respecte a l'imperi egipci. Quan un es plantava davant d'un aqüeducte, sabia que estava davant del poder de Roma. La ubicació d'una urbs romana es decidia molt sovint a banda de qüestions militars, simplement perquè es podia arribar-hi aigua. De fet, alguns poblats ibers, per exemple, van ser reubicats perquè l'aigua no hi arribava bé. És una mica com el que deia un autor romà, Plini el Vell, a les seves Històries Naturals. És l'aigua la que fa la ciutat. Òbviament, transportar l'aigua fins a una ciutat sempre era difícil. Si era en una plana era relativament fàcil, però si la ciutat estava en un turó elevat, les coses es complicaven. Primer calia escollir el punt de captació, el caput aquae, que normalment era un riu, una font o una deu. A partir d'aquí, l'aigua es passava per diversos terrenys a través de canonades de plom o canonades de ceràmica. Sovint l'aigua necessitava ser filtrada, sobretot si venia de terrenys fluvials, i si passava per algun tram subterrani, s'excavaven pous de ventilació per evitar que l'aigua es fes malbé. De fet, els aqüeductes, la imatge que tenim, només es refereix a la canalització que feien els romans quan aquella aigua travessava una vall. La utilitat d'aquests aqüeductes s'allarga durant segles. A Barcelona, a partir del segle X, s'utilitza part de l'antic traçat romà per fer una canalització que s'utilitzarà pràcticament fins al segle XX, quan s'urbanitza l'actual Meridiana. És el rec Comtal, que regava els horts del Pla de Barcelona. L'aqüeducte romà de l'antiga Bàrquino tenia uns 12 quilòmetres de llargada i transportava l'aigua del Besòs des de l'actual Montcada, aprofitant el pendent que hi havia. Després de travessar valls i muntanyes, l'aigua arribava fins al Castellum Aquae, que era una mena de gran dipòsit que servia de punt de distribució a les cases, a les fonts i als banys públics o termes. Perquè en això els romans també van ser pioners, van ser la primera civilització que li va trobar el gust lúdic a l'aigua. A les ciutats importants, pràcticament a totes, hi havia sempre uns banys públics on els ciutadans hi anaven cada dia per higienitzar-se i sobretot socialitzar-se. Però, òbviament, tan important era portar aigua neta a les ciutats com treure'n d'elles l'aigua bruta, l'aigua residual. Des del segle VI abans de Crist, a Roma hi ha una claveguera immensa, la Cloaca Màxima, que tenia aquesta funció. De fet, els romans tenien coses tan curioses com mescladors d'aigua calenta i aigua freda. O sigui que la propera vegada que vostès vagin a la dutxa, recordin-se'n dels romans quan estiguin accionant l'aigua.